Això va ser d'un temporal. Això va ser d'un temporal. Ah, això era un barco vaixell nou? Sí, sí. Ah, vale. No, de nou res, vell. Però gran. Se queda sense motor. I concentrar... I les zones el reporten a la platja. No hagué ninguna desgracia personal. A la marinería els salvaren tirant una maroma i despensant-los en un, com se diu això, un rafting, en la corda. El dia del cop d'estat, el 23F, la Guàrdia Civil va ser requerida perquè havia que guardar Espanya. El barco ja no importava. I aquesta nit el desvalijaren. A veus, jo sabia que l'havien desvalijat. En una nit el desvalijaren. No, jo sabia que l'havien desvalijat. Se fica de gent allí que no te pots imaginar. I el desvalijaren en una nit, Rafa. Sí. Jo he vist coses del barco en Pinedo, de persones... Sí. Els ulls Sou de mar. pirates. N'acudinen de tots els puestos, jo no sé d'on, tots preocupats. Però el cop d'estat i ahí... Jo sabia que l'havien fet, però no I ahí sabia... desquartissaren el barco i aquesta nit.